Per introduir un diagnòstic d'infermeria dintre dels condicionants i problemes, el que tenim que clicar és aquesta icona. Un cop estem a dins de la pantalla de condicionants i problemes, haurem de clicar o especificar que el que anem a fer la recerca és d'un diagnòstic NANDA. Llavors, podem posar una breu descripció, com per exemple, deteriorament, i clicarem la fletxeta. En aquesta recerca et sortiran diferents opcions de diagnòstic. En aquest cas, el que jo vull agafar és el deteriorament de la integritat cutània. Aquí sota em sortirà la descripció d'aquest diagnòstic d'infermeria. I a baix, els factors relacionats i les característiques definitòries. Guardo i aquí tinc a dir, tinc a registrar. El deteriorament de la integritat cutània està relacionada amb una disminució de la mobilitat, faig doble clic i se'm passa automàticament, llavors em col·loco sobre la manifestat part i dic per les destruccions de la capa de la pell. I guardo. Ja m'ha quedat registrat el diagnòstic d'infermeria de deteriorament de la integritat cutània, que, com a qualsevol diagnòstic que introduïm dins de la pantalla de condicionants i problemes, em surt com a sospita i el que haig de fer és passar-lo a confirmat.